Club 21, a Ràdio 4. Parlar d'energia vol dir parlar d'empreses, vol dir parlar d'activitat, vol dir parlar de riquesa. Aquest país és un país energètic, és un país que té molta activitat i, evidentment, parlar d'energia vol dir parlar d'una empresa d'aquest país, Factor Energia, una empresa que neix el 1999 però que ja està donant servei a milers i milers d'empreses a tota Espanya, també a Catalunya, evidentment, i també llars, persones, vides quotidianes, famílies i també empreses. Tenen claríssim que el canvi climàtic és un territori contra el qual cal lluitar i la transparència a nivell de relació comercial amb els clients és un valor fonamental. Parlem amb el director general i fundador d'aquesta companyia, amb l'Emili Russo. Emili, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, aquests dies de festes, aquestes pauses festives a nivell familiar, a nivell de llar domèstica, suposo que ha produït un augment en el consum energètic. Com podem equilibrar aquests augments, aquests canvis del dia a dia? Bé, et faria la precisió Sí? que en un entorn hivernal, diguem, normal, la despesa energètica a la llar, lògicament, augmenta per un efecte, diguem, de temperatura i per un efecte també astronòmic. Tenim menys hores de radiació solar i, per tant, necessitem il·luminació més d'hora a casa, no? Clar. Però deixant de banda la climatització de la llar i la il·luminació de la llar, aquest hivern, en el tema climatització, ens hem trobat amb un hivern particularment suau. Aquests dies, concretament nadalencs, doncs hem assolit temperatures diguem, a les hores centrals del dia al voltant dels 18, 17, 18, 19 graus. Per tant, aquesta afirmació que dius, que és molt interessant i molt certa, diguem que aquest any concretament... Aquest any, exacte, s'ha saltat una mica de norma. Sí, és veritat. Hem tingut fins ara un hivern clarament anòmal i molt semblant als principis de la primavera, no? Una indicació claríssima en el cas nostre aquí a Barcelona és que encara veiem molts plàtans que conserven les fulles. Sí, és veritat. No estan verdes, s'han anat secant per un tema de manca de llum, però encara les conserven i ja ha passat la tardor, ja estem en ple hivern, no? Sí, és veritat. A la llar, què és molt important? Què hem de fer en aquests períodes en què canvia el règim, estem més hores a casa, hi ha més entrada i sortida de gent, tenim els nens, els nanos els tenim en festes, del col·le, etc. Doncs és un moment interessant per pensar en estalviar energia. Jo diria que essencialment hem de tenir molt present, sobretot en el tema climatització, quina temperatura es necessita la llar. Hem d'entendre que cada cop que demanem un grau addicional de millora de la temperatura estem augmentant el consum més d'un 8%. Clar. I que la temperatura a l'hivern fred, la temperatura de confort està al voltant dels 21-22 graus. No està al voltant dels 25, 26, 27. S'ha imposat molt en el món una cultura molt nòrdica, que a casa has d'estar gairebé nu. Sí, és veritat. No necessitem res per estar a casa i a casa anem allò amb el pijama, Sí. Això és una mala praxis, és una praxis que als països del sud d'Europa això no existia, no era habitual, i tot el contrari, a la llar normalment en època hivernal podem estar clarament amb un jersei i còmodes. Però que la temperatura de confort a les llars és important que estiguin al voltant d'aquests 21-22 graus. I si algú és més fredolic, doncs podem recórrer al jersei. I és molt important tenir en compte també l'aïllament, no perdre calor. Clar. Això em sembla bàsic, no? Allò que fas l'esforç d'escalfar la casa i de cop un mal aïllament, una mala persiana, una mala finestra et fa una despesa energètica, és com llançar els diners a l'escombraria, no? Exacte. Jo diria que són consells fàcils, verificar que els tancaments estiguin correctes, perquè allò sí que és una despesa contínua i molt absurda. Em quedo amb aquesta idea, Emili, que dius que no hem d'anar amb allò absolutament com si fos estiu per casa quan és hivern. Aquest concepte d'aquesta confortabilitat excessiva segurament no és una bona praxis i al final s'acaba notant a la butxaca. És així, i sobretot a l'estiu tinguem present que la temperatura de confort
està al voltant dels 25-26 graus, no els 21 de l'hivern. Exactament. Magnífic. Gràcies per aquestes idees en acció. Emili Rossó, fundador i director general de Factor Energia. Fins la setmana que ve. Un plaer. Gràcies a vosaltres.